Com esteu entrant en una fase de temps més inestable aquests pròxims dies, una fase de més fresca també, per tant, arriben novetats que podrien ser bastant persistents al llarg de la setmana vinent i al llarg d'aquest tram central del mes de maig. Fixeu-vos en aquesta bossa d'aire fred en altura que es despenja, serà la responsable que augmenti la inestabilitat aquests pròxims dies. I en aquests mapes cal fixar-se també en el més llarg termini. La setmana vinent sembla que es vulgui despenjar una segona bossa d'aire fred en altura que podria comportar més inestabilitat. Això és més incert, no és tan clar, però sembla probable que com a mínim ens mantinguem en un context de certa inestabilitat durant tot aquest tram central del mes de maig. I veurem si finalment, encara això no ho diuen els mapes del temps, però podríem en aquest context de tanta inestabilitat acabar tenint alguna tongada de pluja una mica més extensa i més important. Veurem si acaba passant la setmana vinent. De moment no hi ha símptomes clars que això arribi a passar, però sí que anirem tenint diferents tongades de ruixats. Mirem-nos primer mapes de precipitació total acumulada al continent europeu de cara als pròxims 9 dies per veure que, tot i que arribaran precipitacions al nostre àmbit, també al nord de la península, fins i tot destacables, on realment ha plogut amb molta intensitat serà en sectors al voltant dels Alps, també cap a sectors de l'Adriàtic especialment. Fixeu-vos en les quantitats tan importants que s'esperen en aquest sector, que és on sembla que afectarà més de ple aquesta fase d'inestabilitat i aquest embussament d'aire fred en altura. Ara anem ja al nostre àmbit més concretament i veurem les totals acumulats fins diumenge al vespre. Fixeu-vos que hem d'esperar algunes quantitats que puguin arribar a superar els 50-60 litres per metre quadrat, sobretot en sectors on ja ha anat plovent aquests últims dies: Catalunya Central, comarques interiors de Girona, Pirineu Oriental. Aquí és on sembla que acumularem les quantitats més importants, molt més minces les precipitacions un altre cop cap al sud i cap a ponent, tot i que divendres també podria ploure en aquests sectors. Mirem-nos ara mapes de probabilitat que arribi a ploure per trams de 6 hores, per veure quins seran els moments de més inestabilitat. Cal fixar-se que aquesta tarda hi haurà sobretot ruixats entre el Pirineu Oriental, Catalunya Central, comarques interiors de Girona. Al vespre i nit, matinada de dijous, atents a la possibilitat d'alguna tempesta també cap a la Selva, el Vallès, a sectors entre la costa central i el sud de la Costa Brava. I a partir d'aquí, inestabilitat increixendo. El dijous a la tarda les tempestes guanyaran protagonisme en aquest sector de comarques de l'est i centrals, i de cara a divendres a la tarda esperaríem una inestabilitat encara més manifesta, més extensa, i possibilitat que les pluges puguin arribar també a altres sectors de la Catalunya central, fins i tot algunes comarques de ponent o sectors del prelitoral sud, i per tant divendres el dia en què plourien més comarques i en què hauríem d'esperar també quantitats una mica més importants de precipitació. Tot això sempre en forma de ruixats molt irregulars, tempestes, però possibilitat que alguns d'aquests ruixats siguin localment forts i que vagin acompanyats no només de tempestes, sinó puntualment de calamar-se, rebombori, per tant, aquests pròxims dies. El cap de setmana sembla que seria una mica més tranquil a la majoria de comarques, però seguirien repetint-se tempestes de tarda al Pirineu o en sectors del nord de la Catalunya central. I ara mirem uns mapes de probabilitat que s'acumulin més de 5 litres per metre quadrat per dia, per tant, que plogui amb una mica de ganes, jornada a jornada. I fixeu-vos que, a mesura que avança aquesta setmana, l'ataca vermella es va fent més important. Divendres clarament és el dia que hem d'esperar pluges més probablement abundants en sectors, com dèiem, especialment d'aquestes comarques de l'est o centrals. I ens hem de fixar també en els mapes de la setmana que ve en aquest sentit, perquè hem comentat a l'inici que podria despenjar-se una altra bossa d'aire fred en altura. Encara hi ha molta incertesa, de moment mapes bastant verds encara, amb poca senyal clara de que tinguem aquesta situació de pluges també la setmana vinent, però haurem d'anar-ho seguint de prop perquè hi ha símptomes d'inestabilitat també de cara a la setmana que ve. I vist això, anem a les temperatures. Moviment de masses d'aire. Fixeu-vos que entra una massa d'aire fred aquests pròxims dies, es podria reactivar la setmana vinent i per tant entrarem en una fase de temperatures normals o fredes fins i tot per l'època. Mirem-vos diferència de temperatura entre avui i els dies vinents pel que fa als valors del migdia primer. I fixeu-vos que, tot i que aquest dimecres ja ha començat a baixar la temperatura, aquest dijous i sobretot aquest divendres baixarà encara més. Hem d'esperar un descens marcat dels termòmetres. Farà fresca en aquest inici del cap de setmana especialment. Diumenge, inici de la setmana que ve, podria repuntar una mica la temperatura, com veieu, però no d'una forma clara i decidida, sinó que ens mantindríem en aquests valors més baixos. I si ens mirem la diferència de temperatures entre avui i els dies vinents, però pel que fa als valors nocturns i de primera hora, fixeu-vos que hem d'esperar una baixada significativa aquests pròxims dies, sobretot en
l'inici del cap de setmana i, per tant, a nits més fredes, i atents a aquesta possibilitat que les temperatures baixin dels 10 graus en moltes comarques interiors i prelitorals i que tinguem mínimes fins i tot a prop dels 10 graus en sectors de la costa. Per tant, temperatures que fa setmanes que no tenim. I, per últim, mirem-nos també mapes de vent per veure com aquests pròxims dies tindrem un mestral bastant insistent a les Terres de l'Ebre, a la Vall de l'Ebre, i també un vent de nord a l'extrem nord de l'Empordà. No bufarà amb ratxes especialment fortes, però sí de forma bastant continuada en pròximes jornades, especialment sembla de cara al tram final del cap de setmana. Acabem aquí, on anirem seguint tot plegat, rebombori a la vista, possibilitat de tempestes i sobretot fresca de cara a aquests pròxims dies.